L'Agència Catalana de Notícies ha presentat als corresponsals estrangers de Barcelona el seu servei de notícies en anglès, la Catalan News Agency. Una desena de periodistes de països com el Regne Unit, França, Mèxic, Israel o Alemanya han pogut conèixer la CNA, que pretén explicar al públic estranger les principals notícies de l'actualitat catalana. M'agrada que per fi hi hagi algú, en el vostre cas, que vulgui trencar fronteres, sobretot mental, si es manté l'expressió, i es vulgui internacionalitzar, que jo crec que és una cosa que li feia molta falta en aquest país. Com sempre jo he dit la broma, aquí a vegades sembla que Madrid sigui als confins de l'univers, hi ha més vida, més enllà de Madrid. Jo crec que sobretot pot ajudar a la gent de fora, a periodistes de fora. Que clar, és veritat que Catalunya no... Bueno, molta gent de fora i moltes periodistes no coneixen bé Catalunya. La Catalan News Agency no és una traducció automàtica de la versió catalana de l'ACN. Les notícies que s'hi publiquen es reelaboren amb dades de context. A banda del diari digital, la CNA disposa d'una tribuna d'opinió i d'un butlletí electrònic quinzenal. A més, és present a les xarxes socials d'internet.